Us anem a presentar el que és la desena edició del Tortosa Irish English Festival i per tant una edició molt, molt especial que enguany encetarem i que ens fa molta il·lusió d'haver arribat als 10 anys d'este Tortosa Inicial English Festival i que després es va convertir en Irish English Festival, perquè realment ha estat un festival que des del primer dia la gent s'hi ha abocat, les escoles s'hi han abocat, els instituts s'hi han abocat i, per tant, des del primer moment va ser un èxit i això va ser també gràcies a les persones que m'acompanyen avui, que des del primer moment van voler tirar endavant aquesta iniciativa. Ens la van explicar a l'Ajuntament, en aquell moment estava Ferran Bel d'alcalde, tot i que per la meva estima també a la llengua anglesa m'hi vaig implicar des del primer moment i a partir d'aquí hem arribat a aquesta desena edició i, per tant, m'acompanyen el president, the president and founder of the Tortosa English Festival, Paul O'Riordan, i Santi Pelejà, que és director, membre també del comitè organitzador, perquè aquí hi ha un equip de gent que al llarg de l'any està treballant per tal de fer possible aquest festival. Com dic, arribem a una edició especial per commemorar el festival del Sant Patrick Days. Sempre ho fem coincidir amb el dia que se celebra el Sant Patrick Days, que és el 17 de març. En aquest cas ens cau perfecte perquè el 17 de març és divendres, per tant serà divendres, dissabte i diumenge que portarem a terme este cap de setmana. Després Pol us explicarà amb tot el detall les diferents activitats i dir que han portat a terme, jo en vull destacar algunes, evidentment la desfilada, el Sant Patrick Day Parade, que realment enguany encara creix més i per tant hi comptem amb la participació un any més dels abanderats que portaran les banderes de les regions dels comtats irlandesos. També hi participaran els gegants de Tortosa, la Cucafera, la banda de música de Tortosa. També hi tindrem el so de les gaites, que també ens acompanyarà per tal de tindre la música tradicional irlandesa, l'associació de sevillanes ponia part, els castellers de Tortosa, per tant un aparell que realment serà molt més gran que els altres anys i que compta també amb la participació de moltes entitats de la nostra societat. A la vegada també vull destacar la participació de les escoles, dels instituts que estan també participant en este debat, perquè l'objectiu que tenim en este festival, l'objectiu que es va partir a l'inici era que la llengua anglesa, que tan necessària és al dia d'avui, pogués també estendre's i fer que tothom la parli, per tant propiciar des de l'Ajuntament, des del festival, que poguéssim tindre cada vegada més gent que sàpiga que parlar la llengua anglesa és absolutament imprescindible a dia d'avui per generar més oportunitats i per tant este festival el que pretén és això, apropar la llengua des dels més petits fins als més grans. Destacar també, evidentment, les tapes al mercat, i aquí vull agrair, no ens han pogut acompanyar per motius de feina, una vegada més, l'Associació de Venedors del Mercat i la predisposició a portar a terme aquesta activitat. Enguany també estrenarem les tres illes de Tas coincidint amb aquesta desena edició del Tortosa Irish English Festival, per tant tindrem més espai també per a poder ubicar. A més, les illes tenen una part de green, tenen una part de verd també i simulen també la que és la cocafera, per tant també volem que hi hagi més espai per a poder gaudir també dels productes al mercat. També tot el mercat estarà decorat de color verd i també podrem estrenar la nova il·luminació interior del mercat, que ens permetrà també tindre més verd a nivell de mercat i també el so que vam canviar, tot l'equip de so. Després també vull destacar i agrair a la Tortosa Big Band, que dissabte també ens farà un concert de swing al Teatre Auditori Felip Pedrell, i també l'Escola Municipal de Teatre, que el diumenge al matí ens farà l'obra La Llegenda de la Cucafera en anglès també, amb alumnes de la mateixa escola, i per tant també vull agrair la participació de l'Escola Municipal de teatre. Com veieu, ara us ho detallaran perquè hi ha moltes més activitats, concerts, activitats d'oci, activitats per propiciar la llengua anglesa i la participació, però com veieu hi ha moltíssima gent involucrada que des del primer moment ha volgut participar i evidentment jo torno i reitero l'agraïment a les persones que fan possibles, especialment al seu president, a Pol, a Santi, a Jordi, a Pelejà, a tot l'equip que ens acompanya amb aquest comitè organitzador i que fa molts mesos que treballen per fer-ho
possible. També vull destacar els regidors Cisco Pepió i Domingo Tomàs, que han estat també ocupant-se en cadascú de les seues, des de les seues àrees, de que tot surti perfecte, i per tant aprofitar aquest cap de setmana per a viure la ciutat des de la vessant de l'anglès, i també per conèixer una miqueta més la cultura irlandesa, i per tant també viure el que és un cap de setmana amb moltíssima activitat que tindrem al carrer, i que per tant convido tothom a que pugui assistir. Gràcies a tots per venir avui per anunciar el 10è Tortosa Irish English Festival. El festival aquest any serà del 17 a 19 de març inclús. El Tortosa Irish English Festival és per divertir-se en la llengua anglesa, com ha dit l'alcaldessa. Hi ha milers d'estudiants anglès aquí a les Terres de l'Ebre, i l'implicació normal amb anglès és a través d'estudiar, i també con deures, i és molt avorrit, i massa orientat als exàmens, creo. I volem tenir algo diferent en nostre festival. I nostres activitats del festival estan plenes de diversió. I think that's enough for my Catalan, and now I'm going to change to English. Thank you all for coming to announce the 10th annual Tortosa Irish English Festival. It's been 10 years, and we're very proud of that we've come through the pandemic, and we've survived, and we've come out much, much stronger. It'll take place this year on the weekend of St. Patrick, which is March the 17th to the 19th, the weekend after next. And it's when all Irish people celebrate the feast of St. Patrick. Our festival is about having fun, because having fun will help you to learn a language, will help you to have confidence, to be more fluent in the language. And the normal way of learning a language is through doing homework and concentrated on exams. And our idea is to create activities in the English language to have fun. And in fact, it's our logo, is you two can have fun learning English. As well as the usual events that Mary Chell has spoken about some of them, we have some new, excuse me, we have some new events this year with the Human Towers, the Castellers of Tortosa, with a play of the theatre, The Legend of the Cucafera, which the young people have prepared and have done rehearsals for. And the St. Patrick's Day Parade this year will be bigger and better than ever. More people participating. Later on, Santi will give you a list of the participants and all the activities that are happening in and around the market on Saturday morning. And then on Sunday, we have the usual Aus Roach Irish breakfast, which this year will be provided by the Park Restaurant, and we're very grateful for that. And afterwards, as I said, the theatre of The Legend of the Cucafera. Our festival works hard, as Mary Chell said, and it doesn't just happen. And it certainly couldn't happen without the help of the town hall, the Tortosa Town Hall, and the councillors working in it, particularly Mary Chell, Cisco and Domingo. They have not only collaborated, but they have actually done a lot of work to make this happen. And we're very grateful for that. We're also very grateful to all our sponsors that are here on the list, who down through the years have contributed to make the festival what it is, because without them, for sure, there wouldn't be any festival. Thank you again for your attention. Thank you for supporting us. And we look forward to welcoming the people of Tortosa, Terres de l'Ebre, and indeed people from outside who come to this area to celebrate the festival with us. Gracias per la seva atenció, y espero conocer tots els alumnes de lengua anglesa de Terres de l'Ebre, així com molts convidats catalanes que visiten Tortosa especialment per aquest festival durant el cap de setmana del Tortosa Irish English Festival. Celebrem Sant Patrick ara,
Demanaré al Santi que us explique en detall el programa d'actes. Moltes gràcies a tots. Més explicar tots els detalls seria molt llarg, perquè la primera idea és que en dos dies i mig farem més de 25 esdeveniments, events, o sigui que són força esdeveniments. Més que res, doncs, bueno, tampoc deixar-me algunes idees que han dit l'alcaldessa i Pol. Com és de que estem a la desena edició, jo no em pensava quan fa 11 anys vam venir aquí que arribaríem on hem arribat, però hem arribat. I hem arribat consolidats, hem arribat, després comentaré una cosa, ja en idees per al proper. Per tant, això és molt important. Ja dic, molts d'actes, que no caldria ara especificar-los tots, però sí que voldria destacar-ne un parell. Els objectius d'aquesta associació, perquè som una associació, són dos, i això consta als estatuts, i és promocionar la llengua anglesa i promocionar les Terres de l'Ebre i Tortosa. I això són els dos objectius que consten clarament en els estatuts de l'associació, de Tortosa English Festival Association. Ho fem. Es pot promocionar de moltes maneres, però bàsicament un dels elements més importants és la joventut. I arribar a les escoles, això és bàsic. I a més és el primer acte, és l'inicial, té molt de simbolisme, inclús és el dia que es fa la inauguració del festival, i aquell matí del divendres 17, enguany coincident en Sant Patrick, se fa els diferents debates o quiz per als tres nivells de les nostres escoles, tant primària com primer cicle de l'ESO, segon cicle de l'ESO. Enguany va ser difícil arrencar-ho i bueno, pensàvem que, no, que la cosa seria difícil, però estem contents de la resposta. La resposta que la teniu aquí, aquí teniu els col·legis que participen, en les línies que participen, però jo vull destacar molt la participació, enguany per primera vegada, gairebé de la totalitat de les MDs i de les pedanies, per a mi ha sigut molt, molt bonic, no és el 100%, però gairebé el 100%, de les MDs i pedanies, que fan un esforç, però després me'n vaig a l'altra part, doncs també participen col·legis de Gavà, de Sant Cugat, de Tarragona, els tinc tots aquí, de Deltebre, bueno, tenim una certa varietat, i alguns que s'estaven ficant dalt del carro, però no han pogut. Però això sí que ja tenim com a futur. Val? O sigui que la participació és més alta que l'últim any, que el 2019, per consegüent això és una cosa molt, molt, molt positiva i molt a valorar. I donar les gràcies a tots els centres, que també no solament és pensar en els estudiants i els alumnes, sinó que aquí també hi ha un esforç dels professors i dels mestres, i això també és molt, molt d'agrair. Per tant, gràcies també a les escoles i als centres i als seus mestres i professors. Però també destacar, i acabo aquesta primera part dels debats, destacar la implicació d'empreses. Per exemple, enguany ja hi haurà dos debats que estan personalitzats perquè tenen una aportació important i una participació important. El sènior se diu Jayville Senior Students Debate, si veieu a la pàgina web. Per què? Perquè l'empresa Jayville ha volgut comprometre's no solament a ajudar-nos en tot, sinó a participar aquell dia en els seus treballadors i que també siguen com a voluntaris o que estiguen en l'organització, i un serà un membre d'un jurat, perquè també tenen persones de parla anglesa, serà membre d'un jurat i gent que ajudarà, i això està força important. O sigui que no solament, a vegades quan parlem de gent que ens ajuda, d'esponsors i patrocinadors, pensem sobre l'econòmic, però també cal pensar en això, en la implicació, en la participació de les empreses. I a més, un dels objectius de l'any que ve és que aquests debats també tinguessin un altre nivell, que un any ja el vam iniciar, i seria un nivell de debat de les empreses, no solament de primària, de secundària, sinó que també arribéssim al món empresarial i que poguéssim participar i debatre. També serà una taula redona promocionada per Jayville per a tots els estudiants sobre temes molt importants d'ecologia i molt interessants també dins el món empresarial. I per això enguany el tema dels debats ha agafat un nou impuls, però que ja dic que està en una idea de continuïtat.
Este és el més destacable del primer dia dels debats. Ja dic que vull destacar-ne dos o tres, perquè el dissabte ja han destacat la paret, ja no cal que jo entre més, però sí que és un dia de mercat. És un dia de mercat tant perquè al matí hi ha una activitat molt gran al voltant del mercat i a la tarda-nit també hi ha una activitat molt gran dins del mercat, que és la nit de la música irlandesa i de les tapes. Sí, també el divendres, que no s'ha dit i ara m'ho apuntem molt bé, volem donar-li la nostra presència, ajudar a presenciar una obra que ha sigut una remodelació d'una part de Tortosa, que és el Cervantes, i volem presenciar-nos allí. I una de les maneres de presenciar-nos allí va ser fer actes, i bastants, no solament el divendres, sinó el dissabte. I el divendres a la tarda, a partir de les 8, doncs també hi haurà música en viu, en digi, hi haurà també uns recorreguts pels diferents bars de la zona, Manolitos, Lizarrán i tots els que estan al voltant, per a fer un dels menjars més típics d'Irlanda, el fish and chips. Es podrà fer fish and chips, però després també potenciarem els actes a l'antic convent de les Sierves, actual residència d'estudiants Tortosa Centre, on aquella mateixa nit ja es faran actes que són molt tradicionals des de l'inici del festival, que és el quiz, el karaoke, però ens un demà dissabte també hi haurà moltes activitats al voltant d'aquella zona dels Cervantes, a part de que alguns dels participants de la paret sortiran dels Cervantes per a trobar-se al mercat. A part d'això, allí a la mateixa residència d'estudiants hi haurà activitats tot el matí i la tarda. Vull destacar i invitar també a tothom a participar de l'Escape Room que es farà allí, que es farà en tres moments. Hi haurà tres sessions d'Escape Room, tant per a nens, per a joves, com per a adults. El de la tarda és molt dirigit als adults. I també al migdia, a la una, es farà el torneig FIFA Canal Ocio, que ja també està instaurat de tots els anys i que també té molta importància perquè els joves s'involucren molt. Per tant, també, aquesta zona del Cervantes és molt important divendres i dissabte per a poder gaudir d'aquell passeig que és molt, molt, que ha quedat molt bé. Val, doncs, jo no crec que tinguéssim que destacar cap més acte, potser d'aquells dies del festival, perquè entre tots us hem citat, però sí que voldria citar-ne un que és previ. I és que aquest dissabte, dia 11, se fa el prefestival. Es fa a la Caribú, doncs també una nit de festa, que hi haurà també premis, hi haurà també un ambient festiu, on invitem a tothom a participar d'aquest prefestival Caribú i Som Rock Party, que començarà a les 12 de la nit, aquest dissabte 11, que serà el prefestival, però hi ha un punt de sortida. Moltes gràcies i us esperem a tots.